A les 52 edició de la Fira del Llibre de València ha arribat el moment de parlar d'Escrits contra el silenci a propòsit de l'obra cívica de Joan Fuster, publicat per Editorial Vincle, i ho fem, evidentment, en el seu autor. Toni Mollà, benvingut a la Fira, si al Jardí de Viver. Un plaer. Escrits contra el silenci, un llibre commemoratiu del 25 aniversari del traspàs de Joan Fuster. Sí, ara el juny farà 25 anys, i bé, jo ja havia mantingut amb ell unes converses que es van publicar de forma inacabada, perquè va morir mentre les fèiem, i sempre havia tingut la idea de dir quines coses se m'havien quedat en el tinter i quina recepció, crec que des del meu punt de vista, ha tingut l'obra de Fuster en el País Valencià. Com que jo crec que fonamentalment l'actitud que s'ha tingut amb ell és la de silenciar la seva obra, i aprofitant un llibre... És una manera de fer ostracisme. Clar, és això, és l'aplicació de lo que s'ha dit, l'espiral del silenci, no? Que és una manera de passar, diguem, sota l'ombra, una idea, no solament una persona, sinó una idea. I aleshores el llibre és això, en primer lloc, una reivindicació de la vigència del pensament de Joan Fuster, i per una altra banda, el meu homenatge personal a una persona que me va ensenyar com a intel·lectual a mirar el país d'una altra manera, i per una altra banda, pues, en una persona en la que vaig passar 4 anys que vam tindre una relació, moments extraordinaris. I ara el retrobes, ara aquelles converses inacabades entren en el pensament. Sí, exactament. Jo crec que en això un amic comú, que molt important en la vida de Fuster, que va ser Vicent Ventura, solia dir que l'obra oral de Fuster era tan important com l'obra escrita. I és veritat, és que hem passat pel carrer Sant Josep de Sueca i hem fet allí tertúlia, vora aquella llar plena de llibres, que jo no vaig veure mai en Cessa, sabem que era un home que va ser molt engrescador, no? I per tant aquelles converses formen part del meu bagatge i de la meva manera de veure i d'interpretar l'obra de Fuster. Recull de textos de diferents èpoques, teus, de diferents èpoques, però que ordenats com estan ordenats en el llibre cobren sentit i en certa mesura també és un homenatge a Fuster, sobretot per aquest fraccionament que tenia l'obra, Joan Fuster, i que cobra vida com un dietari, quasi. Sí, és quasi, diríem, sí, no eres la primera persona que m'ho diu i ho agraïsc, perquè a mi m'agrada molt el que diuen ara la literatura fragmentària, no? La literatura, diríem, diarística, autobiogràfica, etcètera, etcètera. I l'article, jo crec que l'article de premsa, jo crec que diríem és una peça una mica a mig camí de lo que és l'apunt de dietari i lo que és l'assaig. Fuster en això va ser un mestre, i en efecte gran part dels seus llibres són reculls d'articles. En este cas jo he utilitzat la mateixa estratègia que ell, i he utilitzat molts articles que estan publicats en diferents mitjans de comunicació, però també alguns que eren inèdits, com per exemple el text que jo vaig fer, que és un text, diríem, o que jo almenys considero emotiu, per a la presentació d'aquelles converses justament 2 mesos o 3 després del seu traspàs. No? Vostè ha resultat incòmode, aquells que no l'han llegit com els que l'han llegit. Sí. Això per què? Perquè se deu en certa mesura perquè és l'home que va posar el País Valencià en la modernitat? Clar, sí, i perquè és el primer, diríem, gran il·lustrat de la nostra cultura. No? Jo suposo que a Diderot o a Voltaire o als grans il·lustrats francesos es passava una miqueta igual, i Fuster és el primer gran il·lustrat que impugna el que podríem dir, seguint el símil, l'ancien règim valencià, impugna la tradició, diríem, folcloralesca, regionalisme versus nacionalisme, i que d'alguna manera connecta amb la modernitat. És a dir, que un home a Sueca, en ple franquisme, que en 1959 escriga un llibre com el Descrèdit de la Realitat, és un home que vivia absolutament connectat en el que passava en el món, i desgraciadament moltes vegades sense poder eixir de Sueca. Vigència i pervivència de Fuster avui, què ha de dir Fuster a les noves generacions i aquestes generacions que no han viscut en ell?
Perquè se'ls ha amagat, no? És a dir, jo crec que moltes vegades ni tan sols en els instituts s'arriba a explicar com toca l'obra de Fuster. Jo crec que a Fuster n'hi ha que assumir-lo, n'hi ha que integrar-lo, com totes les cultures han fet en els seus heterodoxos, no? Però per als que ens reivindiquem fills, diríem, d'aquesta heterodoxia, molt més raó, no? Jo crec que... A ell li agradava dir que Bertrand Russell no era un escriptor, sinó que era un desinfectant, no? Per a mi jo crec que l'obra fusteriana continua sent un desinfectant per a tot tipus d'excessos, no? Escrit contra el silenci, que pren el nom, sí, d'un poemari. Sí, pren el nom del seu darrer poemari, que era escrit per al silenci, no? I ell, en un acte de modèstia molt gran, diu que ell deixa la poesia perquè se sent incapaç de ser original i perquè no té... I per altra banda, perquè ell busca l'assaig, diríem, com a forma d'intervenció en la societat, no? Jo crec que era un gran poeta, però que fonamentalment era un home que volia intervindre en el debat públic i, diríem, en el canvi del sistema d'idees que hi havia en el país. Si quedem en aquesta idea, intervindre en el sistema d'idees que teníem al país. A veure si mos escolten. A veure si mos escolten. De moment, deixem Escrits contra el silenci a propòsit de l'obra cívica de John Fuster. Toni Mollà. Moltes gràcies. Un plaer d'haver conversat i haver portat a Fuster ací a la Fira del Llibre en el seu 25 aniversari. Moltes gràcies. Wow.